Ja. Ai, que me met, Paco. Hola, nois, guapos. Oh. Estem de volta. Estem Tu pots aquí, ser baixant els muslitos, sí. Jo em porto un. Trucha style. Ah! Yeah. Xio, passa en pedra. Passo Que pedra. rule, que rule. Passo pedra. Tu, que Primera- se l'emporten fotes. Paga la piedra, primer aviso. Espera't. Passa'm Què? en aquest costat, tu, que no la pugui agafar ningú. Yeah. En sèrio que... Tu, o sigui, t'estàs tragant el que escup. En Que asco. En sèrio que hem de fer esperar la gent a que fiqueu la pedra, tio? Sí. No sé. Pobretes. Home, és part del mapa. Tu, a veure si te penses tu que ens veuran 50 persones, saps? O 200, no? Les que ens vegin mereixen el nostre respecte. Una, Tindrem i dona-li paper, gràcies. Li cobrarem... En fi. Sí, jo cobraré, sí. Tu, pues l'arbre segueix sense... Que no trenquis l'obert! Que te caïs la boca, que només he tret això. Da igual, però que necessitem una mínima esplanada, joder. Joder, Per que en tenim fer-me, 1, 2, tio. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hòstia puta. Et semblen Què és? pocs? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Què 7, 8? On t'ha tallat 7, 8, idiota? Sota el cofre en tens un. No I trencaràs sota el l'altre en cofre. tens un altre. No trencaràs el cofre. I si en vols més, mira, jo te'n faig més. Ara Pues te'n fica faig. aquí. Dos més vull, aquí. O 3 o 4. Per què trenques les... Aquí l'esplanada de dalt no la trenquis, que fem el huerto. Aquí. Calla la boca. El huerto. Me lo huele el orto. El huerto para año que Surt viene. No, d'aquí. encara no el facis. Dios, No, sisplau. No, t'he dit que sisplau. encara no el fessis. No traieu la lluvia. Sí, Y Deixeu-la. si no se peta. a mi em fica els nervis. Font, per què fas això? Doncs per contagiar la herba. Contagiar la herba. Contagiar. Ja. Es un virus, corran. Corran, corran. Corran. Tus negres, vosaltres piqueu i caieu. Això. Que aquí hi ha molt d'espectacle, Sí. Sí, ja es veu. El del vostre color, de ronya. Corran, dice, corran. Corran, dije. No mames más. Corran, corran, corran. Corre, Busti, corri vostè, corri. Ahí va. Salven sus vidas. Corrista. A pasito. Ai, que me met, Paco. Corri-se vostè, en imperatiu. A veure, que me met, Paco. Joder. Ara se'n va valir. A ver què me mete, Paco. Ens poden denunciar per plagio? No. Bien. Bueno, si te fiques a cantar una de les teves cançons, vostè sí. Perquè jo canto molt bé. Per això. Ui, Walter. Voleu que planti un altre arbre? Prou. Walter, calla. O sigui, t'acardaré la lletra pel cul. O sigui... Tu vas cridant això per YouTube, ja veuràs. No a los disléxicos. No a los Estic disléxicos. veient a veure si me mete Paco. Sisplau. No, no en teniu. Tot, També I a sou sobre del els tònic. dislèxics també sou persianes, no? Cabron. No, que va, ets puto daltònic de merda. Clar. Carós. Fots fàstic. A veure si me mete Paco. Bueno, jo vaig tirant cap allà, amb lo poc que tinc. Oye, m'adoneu la pedra, sisplau. O no? No teniu pedra? Però no, anem cap allà, cap al de sorra, ja. Molt bé, xio. Espera't, que primer hem de fer un hogar feliç. No! hogar? Hogar, Què? no! Hogar? A veure, feu un forno primer. Per fer carbó vegetal, anda. L'altre un forno. Fes un forno. Si no tinc pedra, no me l'han donat. Passa'm a 8, tu, xio. Passa'm a 8, espera't. Para. Passa'm a 8. Espera't que les pico. Me'n passes o què? T'esperes que la pico? No, merda. Aué. Ja està, ja me n'ha passat en Walter. Vale, ja no en tinc. No Mortal. tinc 3.
Oye, estic com un puto gumies traient la pedra del voltant del generador, eh? Walter, ah, no, caca. Un impacient, Vale. font. Anem a fer carbó vegetal. No, a veure si creix el puto arbre d'una puta vegada. Espera, em fa por anar amb el cubo aquí. Sí, perquè com se caigui el cubo... A Oye, no, aquesta herba no es contagia, eh? Que sí, home, que sí. Feu ploure. A ver si me met, Paco. A Tu ver sí que si ets un virus. Fem ploure. me met, Paco. Comença a plorar, el negre, al final. Joder, com per no plorar, saps? Paco li dona el seu i la de la seva cosina. Veies, no? A ver si me met, Paco. A ver si me met, Paco. Com es fa el carbon vegetal? no fusta facin baix cara, i fusta dalt. Yeah. No, para, que només tenim dos. Una sense refinar i una refinada. Que te callis la boca. No ho faci encara, fins que creixi l'arbre. Deixeu que plogui. Que te callis la boca. Està ploguent. Algú li queda algun pico? Bueno, nois, us comentem que demà, bueno, sí, avui, estem gravant a les 12 de la nit, anem al paintball d'aquí unes hores i no ens aguantarem els pets. És veritat, tio, són les 12:30. No us preocupeu per nosaltres. Nosaltres som forts. Fuerte como el hierro. Pip, Power Ranger! I hi ha gent hiperactiva que plorarà com nenes. Vols menjar-te'n un, Walter? Vine, que te'n menges un. Vine aquí. Ah, No, on vas? No? Vine aquí. Mira, parkour. Faig parkour. Oh! Oh my god. Oh! Walter, jo sí que faig pel cul, mira. Espera, que ho faig en primera persona. Oh. No! Yeah. A veure, per favor, podeu fer el favor de picar cobblestone d'una mà? Sí, jo estic demanant un pico fa estona. Que ens aniria bé una espasa perquè... Walter, posa't a baix. Aquí. Posa't a baix, que no, que et posis a baix. Que no, a la lava no. Ara. Ets només... A veure si me met, Paco. Em creu. No, les coses que es creuen. No s'ha cremat res, tranquil, només tu. No. Tenim. Tranquil, Ara Font, que començarà només a t'has caure, cremat no? tu. Vale, m'ho imaginava. Bien. Tu, saps que la lava sap? Ah, no, pensava que s'empilava. Se va, vale. A ver si me mete, Paco. Ah, mira, m'heu fet TP. Gràcies, companys. Home, per això estem, nois. Doneu-me les meves coses, gúmies. Què coses? Pues la sorra i la pedra. Puta mare. Vols morir? Se va, vale. Vols morir? A ver si me mete, Paco. Tu vols morir? No. Vine, que sé que estàs gravant, vine. Ui, Vine. m'has pillat. Vine, que veuran tots com morts. Vine, No. no fugis. Dóna'm això. Gúmies. Dóna'm el meu pico. No! El meu pico, joder. El pico està a l'aigua i el tenc, Walter. Adéu, tio. Avisa'm Oh. quan surtis. He aparegut bé. Sí, no t'ho creus ni tu. Ui, el pico. Oye. Dóna'm el meu pico, ja. Quin pico? I tu no bufis, puto energumen. Això. Se va, vale. Tu, que t'he tirat el pico abans. A mi no. L'he agafat jo. T'he donat atenció. L'ha agafat en Checho, no ves que tenen dos picos? Què pico? És que sou la puta merda més gran del món. Sou un sac de merda envoltat de la pell del salami. Això sou. Oh, Dios. Piqui, salami. Sagami. Walter, Merda. tio, piquem els dos junts, que anem més ràpids, joder. Vale, No, Chio. Ah, no, és en Chio. Va, vale. I si piquem els Pica, tres, pica, pica. se bugueja, Pica, tio. pica, tio, pica. Pica, tio, pica. Pica, tio, pica. No, en Ara, pica ara, no ara. està aquí. Deixa'l en pau. Pica. Pica. Creix o no creix l'arbre, tio? No. Ha de créixer pel dia, crec. Sí, ha de créixer per allà. Oh, ja tinc tronxes. Quan portem? Barra, 7, 5, 0, no. Tu, senyor cronòmetre, quan portem? Ho pregunteu, això, home.
Què fas, Walter? Puto cheto, tio. Mitja hora. Asebábale! Mitja hora, mitja hora, mitja hora, mitja hora, Mitja hora. Mitja hora, pues. mitja hora, mitja hora. Xavi. Me toca un altre cop? Sí. Va, Asebi! espera, encara no. No la portem justa, ja us aviso. Ah, bueno. Tinc 9 de pedra. Voleu que us explico un xiste? No. ¿Qué le dice una hormiga a otra? Cuidado. Que viene el hormigón. Que no em peguis, chaval, que et mato. Me cago en tu padre. Ara Me cago en la puta, para de bufar. Que m'ha fotut una hòstia. Què tal, Xio, com va? Caient, no? Que tio, que portava 14 de pedra. Què hace? ¿Que cae o què hace? No, no m'he caigut. Tu, puta niña. Xio, què hace? Que cae o què hace? A fons. M'he ficat al creativo. A fons. Ui, això està molt alt, Xevi, estàs bufant, tio. Ja, tio. Me cago en... Vale. Aquí no s'ha perdut res.